L'Ajuntament de Reus aprovarà aquest divendres les ordenances fiscals per al 2025 al plenari municipal i preveu que el pressupost tiri endavant el mes vinent. La majoria absoluta del govern els donarà llum verda als impostos aquesta setmana i inclouen a grans trets la congelació dels impostos que es van apujar l'any passat, com l'IBI, l'ICI o el conegut com a impost de circulació. L'excepció és la taxa de la brossa, que per llei s'ha d'ajustar cada any per cobrir el cost del servei a través del que es recapta en aquesta partida. Les línies principals d'aquestes ordenances són la de congelació, de contenció, sobretot amb els principals impostos i taxes, que la decisió ha estat de no incrementar-los, ja ho vam fer l'any passat, i que ni tan sols hem acomodat l'IPC, que d'alguna manera ja ve a ser una manera també de reduir-lo. El govern ha anunciat un pla de subvencions que es tallés abans d'acabar l'any per cobrir aquelles mesures que legalment no es poden bonificar. En són exemples l'adaptació dels taxis per poder portar persones amb mobilitat reduïda o la bonificació de l'IBI per a famílies nombroses que el govern de Reus vol fer extensiu a les monoparentals. Pel que fa a l'aigua, s'ha creat un quart tram per als consums més alts d'aigua que, juntament amb el tercer, són els que pugen de preu. En paral·lel, a més, es destinaran 100.000 euros a un nou fons social per garantir l'aigua a famílies vulnerables. Si no recaptéssim res amb els trams 3 i 4, seria un èxit. I la creació del fons social és independent del que es recapti. Les ordenances del 2025 també inclouen mesures purament administratives. En aquest sentit, s'han fet canvis sense impacte pràctic a curt termini per preparar la creació de la funerària mancomunada o possibles noves bonificacions en l'ús de la ganxeta.